Bona nit, benvinguts senyors, senyores, espectadors de Televisió Costa Brava. Estem en directe aquí a Cala d'Urgell, on avui es viurà una nit especial, perquè el Nadal dona el tret de sortida amb diferents actes aquí, en aquesta plaça principal que tenim aquí a Palafrugell. Un dels primers actes que veurem serà una desfilada i un ball per a aquestes criatures acompanyades de tot un personatge que d'aquí a aquí sembla un trencaclosques, d'aquí a aquí sembla un missatger reial, i ara comencen a caminar en el que serà un espectacle de dansa i un espectacle que dona inici en aquestes festes de Nadal. Per tant, seguirem en aquestes noies del Club de Gimnàstica Rítmica d'aquí de Palafrugell, que ens obsequiaran a tots. Una escola de dansa que donen el tret a les festes de Nadal, molt lluentes, tal com van vestides, boníssimes. I és que a Palafrugell sempre hi ha moltes ganes de festa, moltes ganes de ball i moltes ganes de sortir al carrer i compartir amb tothom l'alegria que es viuen aquí. Ens acabem de trobar amb en David Martí. Sempre li canviem el nom. Sóc el regidor de Junts, de Junts per Palafrugell. Lluïsa, què hi ha? Bones. David, sempre et canvien el nom, eh? Bueno, mira, la I, això passa molt, m'ho deia una mestra meva de català. Bé, en tot cas, ens agrada molt de que trobar-te perquè ens expliquis, perquè ens acompanyis, perquè tu ets regidor. Jo sóc regidor, sí, regidor de l'Ajuntament, a l'oposició, però regidor, i avui és un dia de poble, avui és un dia... Bueno, només cal veure com està Plaça Nova, és d'aquells dies que, mira, em brillen els ulls segurament d'orgull de poble. Avui és un dia d'orgull de poble, avui és un dia que la gent surt al carrer, que les pròpies associacions del municipi s'impliquen i que cada vegada i any rere any l'encesa de llums és una d'aquelles festivitats que la gent espera amb il·lusió i un ambient familiar d'infants, de famílies, de persones joves, de persones grans i que ens ha d'emplenar de joia, d'emoció, d'il·lusió i d'esperança que d'això van aquestes festes que estem a punt de començar. David, sou els primers a encetar l'enllumenat dels carrers i m'imagino que com a població principal aquí al Baix Empordà estareu farcits d'actes. L'Ajuntament ha preparat una vuitantena d'actes per aquestes setmanes de Nadal, on destaca un nou Pinxo Aventura. Això us ho podran explicar millor des del govern, però som plenament coneixedors de què tenen preparat des del govern municipal. I el Pinxo Aventura de Nadal a la plaça de Can Mario de la Bòbila seran una sèrie d'activitats amb tirolines, amb un munt d'activitats pels infants i pels no tan infants, i per la gent jove, però també per la mainada més petita, pels bebès i pels
els nadons, que de ben segur serà una activitat que la gent i les famílies podran gaudir aquestes festes de Nadal a tota la comarca, perquè ja sabeu que a Palafrugell també hem aquest esperit de transcendir les nostres fronteres i de ser capitalitat cultural, social, esportiva, comunicativa fins i tot, i per tant a Palafrugell us esperem a tots i a totes, sempre sou molt benvinguts, qualsevol persona de la comarca, de les comarques gironines i de tot Catalunya, per suposat que sí. Doncs un plaer de retrobar-te, de que ens expliquis el teu punt de vista, i ens anem a fer poble, anem perfecte a copsar tot això que es diu. Molt bé, Lluïsa, molt benvinguts sigueu tots a Palafrugell. Gràcies. I escolta'm, ara ja comença a tocar allò de que tinguem un bon Nadal. Que tinguem un bon Nadal. Gràcies. És que comença el Nadal. Quan? A on? Ara i aquí, a Palafrugell. Us dedicarem a aquesta especial de l'encesa de llums. Ja veieu que hi ha aplaudiments, que són per aquestes criatures que han anat desfilant i ballant. Ens n'anem cap a l'altre costat de la plaça, perquè en allà s'esdevenen moltes coses. Permís. Permís, perdoneu. Tranquil·la. Ei. Sisplau. Ai, perdó. Saps? Ho fem mal. Perdoneu. Permets? Sofia, ja veus superbé. I què esperes? El show. El show, que sí? I que s'encenguin les llums. Clar que sí, això que promet ser preciós i meravellós, ho estem, doncs, esperant tots, perquè tu també estàs esperant, veritat? Ah, que sí, que sí. I tu què esperes? Que encendan las luces. Que encendan las luces, que empiece la Navidad. Así es. Hola! Ui, aquí hi ha molts pequeñets. Estem sentint les veus del David Galceran, que estan al balcó amb l'alcaldessa, perquè ara és quan s'apretarà, es premarà el botó que engega tot el xou. Moltíssimes, moltíssimes coses preparades en aquest 2024. Ni més ni menys que més de 80 activitats des d'avui fins al 9 de gener. Per tant, Laura, jo crec que no ho explicarem tot, però alguna cosa sí que ens pots avançar. No t'hauria mai, si hagués d'anar una per una i segur que me'n deixaria alguna. Però bé, sí, comencem avui amb l'encesa de llums i amb l'escudella de l'Institut Baix Empordà i seguim cada dia fins al dia 6 de gener, que fem l'última quina aquí al Fraternal. Déu-n'hi-do, doncs, un multitud d'actes. Això sí, però un Nadal fet sobretot per la gent de Palafrugell, la gent de casa nostra. I tant, està pensat que aquest any fem el Pinxo Ventura de Nadal, que estarà a la plaça de Can Màrio i a dins de la Bòbila, i està pensat per tothom, amb un espai nadons perquè els més petits també puguin tenir el seu lloc per Nadal, fins a 99 anys, si sou molt atrevits i us voleu tirar per les tirolines, el rocòdrom, doncs també, per totes les edats. No hi ha excusa, doncs, per no participar. Això que ens explicaves de Can Màrio és una de les novetats més notables del Nadal a Palafrugell aquest 2024, no? Sí, correcte. És l'activitat que tindrem gairebé tots els dies, exceptuant alguna de les tardes de Nadal que estarà tancat, però comença a partir del dia 20 i fins al dia 5 de gener, que arriben els Reis. Estem aquí parlant de més de 80 activitats, ho dèiem. Jo m'imagino que la gent deu poder consultar-ho en algun lloc, no? Sí, tenim ja l'agenda que està distribuïda a diferents espais del municipi, és aquesta agenda de color verd amb el logotip de Nadal a Palafrugell, i això és un gran desplegable, ja veus, per davant, per darrere, perquè si no hi cabia tot. També volem destacar una mica el que és la cavalcada de Reis, una cavalcada, doncs, que ja els últims anys
és molt més renovada, molt més professionalitzada. Aquest any també amb sorpreses notables i alguna novetat, cal dir-ho. També que potser no cal que l'expliquem en aquests moments, però que la gent no se la perdi. A més és en diumenge aquest any, per tant, no hi ha excusa. No hi ha excusa. Tothom, els més petits sobretot, perquè aquella és la seva nit, i per tant, allà també esperar els Reis, a donar-los les claus de totes les cases de Palafrugell, perquè no se'n deixin cap. Sí, sí. I res, i després doncs contem amb les activitats que organitza des d'Oxigen, l'Associació de Comerciants, tindran la ruleta allà a la plaça de Can Màrio, també han organitzat una nit festiva també, amb diferents tallers, i després doncs contem amb les Nits Joves, no?, del 24 de desembre, organitzada per Birres Braves, el 5 de gener, la Nit de Reis, també amb festa que es fa al pavelló annexa que l'organitza l'Associació Els Trompats, i el dia 31 de desembre, que fem el cap d'any a la plaça de l'Església. Campanades a Palafrugell altra vegada. Sí. Fantàstic, doncs ja ho sabeu, no hi ha excusa per no viure aquest Nadal 2024 aquí, a casa nostra, a Palafrugell, i viure'l sobretot amb la màxima esplendor. Laura, també et volia consultar una cosa, perquè estem vivint aquest acte de l'encesa de llums de Nadal, un acte que hi ha participat moltes entitats, molta gent. M'imagino que això, com a alcaldessa, és d'agrair. Sí, la veritat és que hi participen sobretot moltes àrees de l'Ajuntament, des de Cultura, Institut de Promoció Econòmica, el Departament de Grans Esdeveniments, i després tota la gent que hi col·labora, perquè evidentment sense ells doncs no ho faríem possible, començant doncs per la gent de l'Institut Baix Empordà, que ens han preparat aquesta magnífica escudella. Exacte, i si em permets, farem una pausa aquí, ja que parlem de l'Institut Baix Empordà, perquè aquest any celebren 50 anys d'història. Sí. Durant tot el curs estan fent multitud d'activitats. Jo crec que també hem de felicitar-los públicament. I tant, moltes felicitats pel seu 50 aniversari. Enhorabona per tota la feina que esteu fent dia rere dia per tota la comunitat educativa de Palafrugell i de tota la comarca, sens dubte. El que dèiem, moltes entitats i persones. Sí, no em voldria deixar ningú. Tenim doncs la Colla Garnatxa, que ja des de fa anys que ens ajuden amb l'organització de l'encesa de llums i també amb la cavalgada de Reis, i les noies del Club de Gimnàstica Rítmica de Palafrugell, que són aquestes petites espurnes que ens han anat il·luminant el camí i que han donat aquesta, que ens ajudaran a donar la màgia per encendre l'arbre i les llums. I també sense oblidar-nos, sens dubte, del compromís de l'Ajuntament amb la inclusió. Sobretot també tenim just aquí baix les persones que ens estan fent la traducció de tot el que estem dient a través del llenguatge de signes, l'Associació de Persones Sordes del Baix Empordà. Un fort aplaudiment també per totes elles, sens dubte. Doncs bé, fets els agraïments, jo crec que hem d'anar per l'encesa de llums, que per això som aquí. Tenim ganes o no? Sí. Doncs vinga, posem-nos mans a la feina, però esclar, necessitaríem una mica de màgia. Comencem, per exemple, donant un punt de llum, si us plau, a l'arbre de Nadal. I ara que tenim un punt de llum a l'arbre, m'agradaria també gaudir del que són les espurnes de llum de Palafrugell. Benvingudes. I també una persona que és sinònim de la llum, sobretot en la cavalcada de Reis. Sebastià! Hola. I ara, jo ho trobo una mica insípid, això, encara. Companys, podem donar una mica de llum aquí a la façana, si us plau? Moltíssimes gràcies. Doncs ara sí, ara necessito la vostra ajuda, perquè farem un compte enrere de 10 fins a 0, i això ens donarà lloc a l'encesa d'aquestes garlandes que hi han a la plaça Nova. Preparats i preparades? Oh, preparats i preparades? Som-hi! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1!
doncs aquí comença el Nadal 2024 a Palafrugell. Moltíssimes, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Fa molt de goig veure aquesta plaça nova tal com la tenim avui i volem que en totes les activitats d'aquest Nadal també continuï la vostra assistència. Ara donem pas a l'escudella, aquesta escudella que ens serveixen l'alumnat i professorat de l'Institut Baix Empordà. Moltíssimes gràcies per ser-hi i ens veiem ben aviat. A reveure! Gracias. ¿Y su nombre? Diana. Diana. Feliz Navidad. Que ahora ya podemos empezar la décima, ¿verdad? ¡Hola! Buenas. Buenas. ¿Qué tal? Muy bien. Què et sembla, això de que comenci el Nadal? M'agrada moltíssim. Sí, com el vius tu, el Nadal? Veig una sensació única. I què fas per festes de Nadal? Què faig? Vacances d'escola? Clar, vacances. Faig història. I és una època de molts regals, també, per tu? De molta? Regals. Més o menys. Tio, Pare Noel, Reis o cap dels tres? Reis. Reis. Baltasar. Sí, no com més t'agrada. Molt rebé, el teu nom? Salma. Salma. Moltes gràcies. A tu. Bona nit. Ai, què tal? Molt bé. Ai, quina emoció, no? Sí, una miqueta. Com te dius? Montserrat, Montse. Què desperta en tu aquest tret de sortida de que comença el Nadal? Què m'espera? Doncs pues mira, que jo desitjo estar bé, tenir molta salut i trobar-me bé com des de que estic jubilada com ara. Sí? Sí. Doncs que tots aquests desitjos siguin sí, que tot una vagi bé i que tot segueixi com ara. Gràcies, guapa. De bon res. Nadal. Igualment, eh? Clar, això del bon Nadal ho direm molt sovint, però de moment, són els primers moments de desitjar-nos això. Un bon Nadal, unes bones festes. I aquí trobem amb molta gent. Hola. Hola. Què tal? Bé. Com has viscut aquest tret de sortida de les festes de Nadal? Doncs bé, amb alegria, doncs que anava, es trobo a la dona i a la filla, que es viu per aquí, i no es trobo de tanta gent. Escolta, vosaltres què sou més de celebrar? Tio, Pare Noel, Tio i Reis. Sí? Tio i Reis, sí, sí. Que l'Espírit del Nadal t'acompanyi molt temps. Igualment, bones festes. Gràcies. Aquí veiem riuades de gent. I bé, tota aquesta cara d'il·lusió, bones. Hola, bones. Estem tots amb una cara d'alegria, veritat? És que és molt maco. Com te dius? Teresa. Teresa? Què sents quan és emocionant, és molt maco, vull dir, és emocionant. És emocionant. Sí. I tu? Que és superxulo. És el més xulo. Ara encara esteu a escola, encara us queda l'època d'exàmens. Sí. Però darrere de tot això hi ha les vacances. I què més? Què és per tu el Nadal? És una il·lusió supergran. Sí. I tens molts desitjos? Sí. Ens n'has dit que són? De què? Encara l'estàs pensant? No té gaire veu. Està una mica fosa. Està una mica fònica. Bé, falten uns quants dies per poder realitat aquests desitjos, que sí? I tant, i tant. Gràcies. Ara s'ha de disfrutar. Bon Nadal, bones festes, eh? Bueno, igualment. Gràcies. Quan he vist que era allà... Hi ha criatures que són de goma, perquè volten i roden. Hola, no en sents? No m'entero de nada. No s'entera de nada? Ella que s'entera. Vostè sí s'entera? A vostè si li pregunten s'entera. Jo no m'entero de nada. Per què? Perquè no quiere. Oh, que pena. Hola. Hola. Què tal? Què tal? Escolta'm, això del Nadal no hi ha dues persones que ho visquin igual. No.
com ho vius tu? Jo, bueno, participant una mica, no?, aquí al poble, i sempre m'era això. Al final, tota aquesta cordialitat que hi ha a la gent, no?, sempre regna tothom, eh? T'emociona el Nadal? No. No? No, però m'emociona la gent. Fantàstic. Vinga, el teu nom? Mario. Gràcies. A tu. Bones festes. L'alcaldessa no ve? Baixaran d'un moment a l'altre. En tot cas, nosaltres estem aquí copsant l'ambient que es viu. Hola, què tal? Parleu català? From Escòcia. From Escòcia. Benvinguda, welcome, eh? Thank you. Com es diu allò de Merry Christmas, no? Feliç Navidad. Feliç Navidad. I bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Vinga, gràcies. Ja ho veieu, estem aquí, al centre de la plaça, vivint tot aquest ambient. I d'un moment a l'altre podrem connectar amb les persones responsables de tot aquest tinglado. Que n'hi ha una bona colla, que uns tenen el caldo, els altres tenen les
manuquilles i tots plegats estan participant en que això surti rodó, rodó. I gustós, gustós, segur que sí. Per tant, el que farem serà parlar amb una de les persones responsables d'aquesta escola, perquè en Jordi, que és professor, i ella, que no sé com es diu, la Núria. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Nosaltres molt bé. Fa una bona olor aquest racó de la plaça. Sí. Tremendo. Home, nosaltres sempre aportem aquest punt d'alegria i aquest punt de cuina mediterrània amb la taula i la unió i la germanor. Ja diuen que hi ha olors que alimenten, però sí. Estic veient la cara d'alguns que ja han passat, sí. Que ja han fet algun que altre glob d'aquesta sopa i, vamos, estan allò amb un to celestial. Home, tenim grans professionals com a professors i grans alumnes que estan aprenent. Aquí tenim els alumnes de primer de cuina, en aquest cas grau mitjà, llavors també tenim grau superior en direcció i res, ells són els que han de aportar aquest granet de sorra a la societat i fer créixer aquesta tradició. El primer que voldria dir-te és felicitar-vos per aquests 50 anys de l'escola. Sí, és una gran... Bueno, el que fa 50 anys realment és l'institut. Dins Baix Empordà és el que fa 50 anys. L'escola d'hostaleria és més petiteta, fa menys anys que estem treballant. El que fa 50 anys és l'institut. Però sou realment la cuina de cuiners. Sí, l'institut va néixer com a institut de formació professional. Llavors nosaltres no només tenim la cuina, sinó tenim moltes altres formacions professionals dins del centre, administratiu, electricitat, automoció i la cuina. No? Aquesta cuina que nosaltres avui aportem aquí, que és l'Escola d'Hostaleria i Turisme del Baix Empordà, i que ajudem una mica en tot el que es pot. Quants alumnes teniu en aquest primer grau? En aquest primer grau hi ha uns 25 alumnes. I tots han estat treballant per aquest gran caldo de Nadal que oferiu avui. Tots han estat treballant, de fet ja ha treballat tot l'institut, tot l'alumnat d'hostaleria i turisme, perquè penseu que hem portat uns 130 litres d'escudella i unes 1.000 pilotilles perquè la gent pogués gaudir-ne. Per tant, aquí al darrere hi ha moltíssima feina. Portem produint l'escudella durant 3 setmanes. I, sí, porta molta feina. Clar, l'escudella és molta aigua amb els seus ingredients, que ha de reduir moltíssim perquè quedi tots els gustos, tota la part organolèptica dels ingredients que s'hi posen en aquest caldo de forma ben concentrada. Llavors, quan el proveu, hi trobareu tots aquests gustos. Hi ha caldos, caldos, sopes i sopes. I exacte. No hi ha sopa més bona que la de Nadal. I si el Nadal comença a la nostra comarca, a Palafrugell, primera, no podem faltar. La primera sopa de Nadal és la vostra. Correcte, la sopa de Nadal sempre la posem nosaltres. Aquesta és la primera de totes. Doncs escolta, que n'hi hagin moltes més de sopes. Esperem poder continuar així, perquè ja són més de 10 anys, crec que vinguin a fer l'escudella i encetant el Nadal a Palafrugell, i esperem fer-ho durant molt temps més. Doncs bé, aquesta frase que diem cada any i que en el dia d'avui es comença a citar el que toca. Bones festes. Bones festes. Bon Nadal. Igualment. I molt bona sort. I bona cuina. Bona cuina. Amb nosaltres, sempre. Gràcies, guapa. Que vagi bé. Doncs sopa, mandonguilles i una olor que, vamos, encisa tothom. Nosaltres estem aquí a Palafrugell. Ens agradaria de poder trobar l'alcaldessa, que ens dediqués unes paraules, que poguéssim conèixer més detall de tot això que esdevindrà. Per tant, si la veiem, fantàstic, la buscarem. I si no, doncs d'aquí a uns minutets posarem punt i final en aquesta connexió. Perquè està tothom amb ganes d'anar a buscar les sopes bones. No. Però si no és nit de carbasses, és nit d'il·lusió. Bona nit. Bona nit. Avui heu vingut a veure l'encesa de llums. No, és la primera vegada que vinc jo. És porto dos anys aquí només. Ah, i què t'ha semblat? Molt maco, la veritat. I tu, què t'ha semblat aquesta encesa de llums? Bé. Sí. Que us agrada el Nadal? Sí, a ell sí, a mi també. També? Al meu home no tant, però a mi sí. Ah, oh, fantàstic. Doncs, bones festes, bon Nadal. Igualment, gràcies. Gràcies, macos. Adéu. Doncs, sí que podem parlar amb l'alcaldessa. Bona nit. Perquè no podíem acabar aquest acte que dona
el tret de sortida a nivell de la comarca sense poder parlar amb la màxima autoritat d'aquí de Palafrugell. A lo qual, bona nit i bon Nadal. Bon Nadal, ja hi som, sí. Alcaldessa, l'estàvem buscant perquè us hem estat seguint tot l'acte i teníem moltes ganes, doncs, de viure les primeres paraules de l'alcaldessa amb el seu Nadal al govern. Doncs sí, la veritat és que una il·lusió, aquest és un dia magnífic, ple de màgia, ple de llum, tota la gent de Palafrugell està aquí, estava ple, jo ho he vist des de dalt al balcó, i tot el carrer Cavallers, no sé què havia, impressionant. Passaran llista i no ha faltat ningú, eh? No ha faltat tothom. Ningú, tothom era avui aquí, i per tant, molta il·lusió de que comenci el Nadal d'aquesta manera, no? Sou els primers de la comarca a encendre les llums. Realment, el tret de sortida del Nadal comença aquí a Palafrugell. Aquí a Palafrugell. I amb aquest fanaler de luxe que heu tingut, doncs, ha començat. Què li demana l'alcaldessa en el Nadal, que doncs, és aquest moment màgic que tot... Sobretot que pugui ajuntar-se totes les famílies, tots els amics, que sobretot doncs, faci temps que no es veuen perquè viuen a llocs diferents, doncs, que el Nadal sigui el seu moment de retrobament, que ens porti molta convivència, molt bona energia aquí a Palafrugell i que el temps ens acompanyi per sortir al carrer, per disfrutar del Pinxo Ventura, per passejar per les botigues de Palafrugell, que està magnífic amb aquesta llum de Nadal, dona calidesa, dona ganes de compartir, per tant, això, que la gent pugui compartir amb els estimes, sobretot. Molts dies de vacances, que ens hem de tornar com podem i alhora també ens permet viure totes les activitats lúdiques. Heu preparat moltes coses aquí a Palafrugell per aquestes festes? Doncs dèiem una vuitantena d'activitats des d'avui fins al dia 6 de gener, no parem. I en tenim per totes les edats, no? Tenim aquest Pinxo Ventura, sobretot pensat pels més petits, fins i tot pels nadons, a partir de 0 anys hi ha un espai per ells també, però també per nosaltres, que si som atrevits i ens atrevim a fer el rocòdrom, la tirolina, doncs també podem, però sobretot pensat per als més menuts i els joves. Llavors tenim la quina del fraternal, no? Hi ha una històrica, diferents dies de les festes. Tenim les festes juvenils, que aquest any les fem en el pavelló, tant el dia 24 com el dia 5 de gener i el dia 31, que farem les campanades en directe des de l'església i també després amb una mica de festa per celebrar tots junts aquí. Per tant, ja per tothom, a totes hores, a tots els moments del dia, i agrair doncs, també la col·laboració de l'Associació de Comerciants, que doncs, aquests dies treballen de valent perquè els regals arribin a totes les cases i tots tinguem alguna cosa per desembolicar que ens faci il·lusió. Doncs també agraïm doncs, sempre a ells. Que tingueu molta d'il·lusió per viure-la, per compartir-la des d'aquí a Palafrugell. Ens ha agradat molt estar en aquest inici del que són les festes de Nadal. Sou sempre benvinguts. Alcaldessa, que l'esperit del Nadal, que ens té a tots amb les millors intencions i amb la millor actitud, ens acompanyi tot l'any. Exacte, que duri per sempre aquesta energia que es respira avui aquí. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I a vosaltres donar-vos les gràcies i compartir aquestes gràcies i aquesta il·lusió que des de Palafrugell comencem avui a viure aquest esperit del Nadal que desitgem que duri i que no s'acabi mai. Acabem la connexió en aquí. Continuarem parlant del Nadal i de totes coses bones que passen a casa nostra. Fins una altra. Gràcies.